Doncs què us heu fet, superbes abadies? Mercèvol, Serrabona i Sant Miquel. I tu, decrèpit Sant Martí, complies aqueixes valls de salms i melodies, la terra d'àngels i de sants l'ocel. Doncs què n'heu fet, o valls de l'asceteri, escola de l'amor de Jesucrist? On és, o soledat, lo teu salteri? On tus rengles de monjos, presbiteri, que com un cos sense ànima estàs trist? D'Urcèul, on és lo dormitori? La cel de Bacial del Gran Garí? On és de Romuald l'oratori, los palis i retaules, l'or i ebori, que entretallà a mil anys cisell diví? Los càntics i les llums s'esmortuïren, la rosa s'esfollà com lo roser. Los himnes sants en l'arpa s'adormiren, com verderoles que en llur niu moriren quan lo bosc les oïa més a ple. Dels romànics altars no en queda rastre, del claustre bizantí no en queda res, caigueren les imatges d'alabastre i s'apagà sa llàntia com un astre que en Canigó no s'encendrà mai més. Com dos gegants d'una legió sagrada, sols encara hi ha drets dos campanars. Són los monjos darrers de l'encontrada, que ens de partir, per última vegada, contemplen l'enderroc de sus altars. Són dues formidables sentinelles que en lo conflent posà l'eternitat. Semblen garrics los roures al peu d'elles. Les masies del pla semblen ovelles al peu de llur pastor agegantat. Una nit fosca el seu germà parlava a lo de Cuixà. Doncs que has perdut la veu? Alguna hora ton cant me desvetllava i ma veu a la teva entrelligava cada matí per beneir a Déu. Campana ja no tinc, li responia lo ferreny campanar de Sant Martí. Oh, qui pogués tornar-me-les un dia? Per tocar morts pels monjos les voldria. Per tocar morts pels monjos i per mi. Que tristos, ai, que tristos me deixaren. Tot una tarda los vegi plorar. Set vegades per veure'm s'agiraren. Jo guaito fa 100 anys per on baixaren. Tu que vius més avall, no els veus tornar. No, pel camí de Codalet i Prada, sols minaires obiro i llauradors. Diu que torna a son arbre a la niuada. Més ai, la que deixà nostra brancada no hi cantarà mai més dolços amors. Mai més, mai més. Ells jauen sota terra. Nosaltres damunt seu anem caient. Lo segle que ens deu tant, ara ens aterra. En son oblit nostra grandor en terra, i ossos i glòries i records se'ns ven. Ai, ell ventà les cendres venerables del comte de Rià amb un fundador. Convertim es capelles en estables, i desniats los àngels pels diables, en eixos cims ploraren de tristor. I jo plorava amb ells i encara ploro. Més ai, sense esperança de conhort, puix tot se'n va i no torna lo que enyoro. I de pressa jo m'esfloro, rus quan l'abell murmuriós s'és mort. Caurem plegats, lo de Cuixà contesta. Jo altre cloquer tenia al meu costat, rival dels Puig alçava l'ample testa, i amb sa sonora veu dolça o feresta estrafeia el clariu la tempestat. Com jo tenia 900 anys de vida, més nou Matusalem també morí. Com Goliat, al rebre la ferida, caigué tot llarg, i ara son llit me crida, son insepult cadàver gegantí. Abans de gaire, ma de forma ossada, blanquejarà en la vall de Codalet. L'ofront me pesa més, i a la vesprada, quan visita la lluna l'encontrada, tota s'estranya de trobar-m'hi dret. Vaig a geure'm també, deixes altures, tu baixaràs a reposar amb mi. I ai, qui llaura les nostres sepultures no sabrà dir a les edats futures on foren Sant Miquel i Sant Martí. Així és un vespre els dos cloquers parlaven. Més l'endemà al matí, al sortir lo sol, recomençant los càntics que ells acaben, los tudons amb l'aurera conversaven, amb l'estrella del dia el rossinyol. Somrigué la muntanya engallardida, com si estrenàs son verdejant mantell. Mostràs com núvia de joiells guarnida, i de ses mil congestes la florida blanca es vendí com taronger novell. Lo que un segle vestí, l'altre ho aterra. Més resta sempre el monument de Déu, i la tempesta, el torb, l'odi i la guerra, el Canigó no el tiraran a terra, no es brancaran l'altívol Pirineu.